dia. El café. Aquari. Normalitat en el seu entorn, sentint a cas la pesadesa de la rutina. No es presenten canvis notables en les relacions afectives. Bon dia. El café. Aquari. Procure serenar-se i controlar l'ansietat. La vida sentimental es presenta borrascosa si s'empenya en no donar el primer pas que aplana el camí. Bon dia. El café. Estàs bé? Aquari, avui el dia pinta bé.